actes que fa l'Ajuntament de València en la Fira de Juliol. Anem a fer unes danses, uns festivals d'ací de València, fandangos, boleros, jotes, danses, bueno, de tota la cultura popular que tenim així a València, que és massa, i anem a fer tal. Anem a començar una xàquera, un minuet, que és d'influència noble, de gent noble, en la qual la gent ballava en